Bon dia, bona tarda, Déu-n'hi-do. Avui estem parlant del passat simple. Si heu fet primer el passat simple afirmatiu i el passat simple negatiu, doncs felicitats per continuar amb el tercer vídeo en el que farem l'interrogatiu, perquè segurament la part negativa doncs era la que demanava una miqueta més de feina. So let's begin with the past simple in questions. And as always, com sempre, anem a reservar un espai opcional, per... disculpeu. Molt millor. Per qualsevol pronom interrogatiu, ja sabeu. Who, what, where, when, why, etc. Sempre els posarem aquí al principi. Val. Doncs molt senzill. Si recordeu, les preguntes en present simple eren do you live in nom del lloc i posàvem el do endavant. Doncs com que això és passat, en comptes de posar el do aquí, el que posarem és el did. Fàcil? Oi que sí? Impossible que sigui més fàcil. Do you live? Did you live? I el verb? Doncs el posarem aquí. Si és el verb viure, live. Compte. Li posem ed? No. Per què no li posem ed? Perquè el did, com sempre, igual que en les negacions, és molt egoista i s'emporta el ed. Qualsevol informació se la queda. Per tant, el live l'hem de deixar en forma bàsica, sense ed, sense res més. And let's see, what if the verb is to work? Well, did you work at the factory? Vas treballar a la fàbrica. I si el verb no és work? I si el verb és, no sé, visitar? Li posem visited? No, deixem en visit. I la pregunta de vau visitar vosaltres París? Did you visit Paris? I ja està. I posem el símbol d'interrogació i ens quedem tan tranquils. Now, let's see what happens if the verb is an irregular verb. Si teniu fresc les negacions, doncs veureu que segurament podeu avançar la informació que us donaré ara. Si el verb és escriure, per exemple, vas escriure tu aquell missatge, did you write that message? I recordem, la tentació és posar wrote, perquè la segona columna, el passat de write és wrote. But remember that did absorbs all the information of the past, and we need to include the verb here in its base forms, en la seva forma bàsica, en el seu infinitiu, si el voleu dir d'aquesta manera. Vas cantar la cançó? Did you sing the song? Però seria incorrecte, did you sang the song? Vas sentir la pregunta? Did you hear the question? Però no, did you heard the question? Perquè heard és la segona columna de la hear. I, com veieu, hem de posar aquí la forma bàsica. I amb això doncs, estaria explicat tot el que cal sobre les interrogatives del passat simple.